cap. Home, aquí. Anem en punta, com caminem per tal d'aquest tiró. El palmell de la mà, mirem a la punta de dalt de tot i provem d'aguantar 1, 2... Bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Amb una mà, molt bé! Vale, torna a provar. Intentem quedar-nos aquí dalt, a dalt, aquí. Intentem trobar l'equilibri aquí. Aquí. Penseu com puges bé. Oh my god. Esquena recta.